aquesta petita demora a l'inici de l'acte. En primer lloc, volia agrair a tots vosaltres la presència en aquest acte. També vull agrair els dos ponents i a Cristianisme i Justícia per cedir-nos una vegada més l'espai que ja va sent habitual. Com a Comissió de Drets Humans de Justícia i Pau i del grup jurista de Roda Ventura, anem abordant, com sabeu, com també sou habituals d'aquests actes, de forma continuada la problemàtica sobre el sistema penitenciari. I la veritat, jo quan anava a pensar una mica com presentaria aquest acte, us confesso que la veritat, el que ens agrada més parlar com a Comissió de Drets Humans de Justícia i Pau i el grup de juristes Roda Ventura és en relació a la profundització del caràcter rehabilitador dels centres penitenciaris, o bé de cercar o de potenciar noves mesures alternatives a l'empresonament, o bé de promoure i potenciar el dret de defensa i de denunciar-ne les seves mancances en el seu cas, o de potenciar polítiques preventives pensant sobretot en els joves, o de com implicar tot el personal que treballa en els centres penitenciaris en la tasca rehabilitadora per la qual teòricament treballen, o bé sensibilitzar el conjunt de la societat sobre el dret que tota persona té a rehabilitar-se i a refer, a tenir una segona oportunitat a la seva vida, o la d'erradicar d'una vegada per totes encara antigues pràctiques de maltractaments que puguin quedar i de no respecte a la dignitat dels interns, etc. Tots aquests són una mica els aspectes en els quals ens agrada parlar, ens agrada aprofundir, ens agrada reflexionar. De vegades, però, els poders públics, en lloc d'encaminar les seves polítiques cap a l'abordatge d'aquests problemes reals, sembla que vulguin complicar una mica més les coses, i tal vegada aquesta, en relació a la reforma del Codi Penal, és una situació com aquesta. Nosaltres, com a Comissió de Drets Humans, Justícia i Pau i el grup jurista Roda Ventura, partim de la hipòtesi que la reforma del Codi Penal que està en curs, que es planteja a Espanya, no resol cap o gairebé cap dels problemes que té plantejat el sistema penitenciari. I que no resol cap d'aquests problemes. També partim de la hipòtesi que no hi ha una demanda social que el faci necessari, ja que tenim unes taxes de delinqüència per sota de la mitjana europea i que a més ens allunya aquesta reforma del Codi Penal dels paràmetres de respecte als drets humans comú als països del nostre entorn. Per exemple, amb la incorporació de la cadena perpètua revisable, o bé, tal com es diu, la presó permanent revisable, un dels temes, un dels fets més destacats, almenys des del punt de vista de la perspectiva mediàtica, i que ha captat l'atenció del gran públic. Això, juntament amb altres mesures polèmiques que s'abordaran aquí des de la taula, com el de la doctrina de Perot, tot això nosaltres ens fa pensar que no anem en la direcció que a nosaltres ens agradaria que s'anés. Per parlar de tot això hem convidat a dues persones expertes perquè ens en parlin des de la seva expertesa i que expliquin i que ens ajudin a reflexionar sobre aquesta qüestió de la reforma del Codi Penal i de la doctrina de Perot, si creem un convenient. Per tal que el debat ens ajudi i ens esperoni la nostra tasca i el nostre compromís que tots els presents aquí puguem tenir en la defensa més àmplia dels drets humans. Per això hem convidat dos professors de dret penal, dos professors universitaris. En primer lloc parlarà el professor Marc García, que és professor titular del Departament de Dret Públic de SADE, i en segon lloc ens parlarà la professora Ujala Jossi Jubert, que és professora titular de Dret Penal de la Universitat de Barcelona, que va ser jutgessa del 2000 al 2005, si no m'equivoco,
que tenen nombroses publicacions sobre aquestes problemàtiques i que han acceptat amablement de parlar aquí sota aquest epígraf genèric que li hem posat, la reforma del Codi Penal i la seva incidència en la seguretat i els drets humans. Moltes gràcies, Marc i Ullà. Perfecte, moltes gràcies. També agrair aquí doncs, la invitació que m'ha fet Justícia i Pau per parlar d'aquest tema. Bàsicament la incidència dels delictes patrimonials sobre la població penitenciària. Delictes patrimonials n'hi ha molts en el Codi Penal, llavors jo bàsicament vaig dir bueno, en quin centrar-se que tinguin realment incidència, doncs furt, robatori amb força i robatori violent, ja que són delictes que realment tenen molta incidència amb l'augment de la població penitenciària. Llavors amb aquests tres delictes faré una explicació de veure una mica bàsicament quin és l'augment d'aquest, tal com veurem, l'augment d'aquestes penes amb aquesta futura reforma que hi ha per aprovar. No? D'entrada, així és una mica ja avisant del que parlaré, penes completament disparades per aquests delictes, tant el furt com el robatori amb força com el robatori violent, ja tenen penes bastant importants i persones molt i moltes persones a les que se'ls aplica aquests delictes, per tant, d'alguna manera el que cal preveure és un augment de la població penitenciària. Anem a veure una mica quines seran les penes, com evoluciona aquesta reforma amb aquestes figures delictives. La regulació, a més, que s'està fent d'aquesta futura reforma és una regulació que torna a moments de fa molts anys, a moments inclús d'abans del Codi Penal de l'any 95, que parlant del Codi Penal de la democràcia realment a l'any 95, perquè reformaven moltes coses antigues, però amb aquesta futura reforma, com ara explicaré, venen coses d'abans de l'any 95, dels anys 80, és a dir, que estarem davant d'una situació doncs, de retorn al passat una mica, no? És un codi penal de redacció desastrosa, ja després també us ho demostraré, i de sistemàtica fatal. Només cal obrir el codi penal per veure a vegades que inclús entre alguns articles o alguns apartats falta algun punt o alguna connexió que diu això amb què connecta, l'altre amb què connecta, no sé què diran els jutges pobres perquè en el moment de llegir diran em falta lletra per connectar els diferents, la diferent lletra que està apareixent aquí dintre del codi penal. No? És una dificultat interpretativa enorme aquest projecte de reforma, però que a més això ve agreujat també per algo que ens diuen que està per aprovar-se, que és la reforma de la llei d'enjudiciament criminal. És a dir, aquesta llei que el que fa és elaborar els passos que hi ha des de que es denuncia un fet o es posa una querella fins que es dicta una sentència. Això és la llei d'enjudiciament criminal, regula tots aquests tràmits. És una llei que diu que es modificarà. Clar, en la mesura que aquesta llei es modifiqui, podrem entendre més coses de la futura reforma d'aquest Codi Penal. Fins a aquest moment, doncs, algunes coses ens produeixen bastants dubtes. No? Entrant ja doncs, a furt, robatori amb força i robatori violent, per ser molt breu, quina és la regulació actual? Molt ràpidament, dues coses bàsiques. La regulació actual, com molt bé vosaltres ja sabeu, el furt és un delicte, pot ser un delicte, és un delicte, però pot ser un delicte o pot ser una infracció més lleu, que és una falta, després ho comentarem. Però el furt que té d'essencial? El furt té d'essencial que no incorpora mai violència ni incorpora força en el moment de fer-se l'acció. Una persona amb habilitat, amb destresa o amb agafar alguna cosa d'una altra persona sense que aquesta persona a vegades doncs, ni se n'assabenti. Això és un furt, és una cosa relativament senzilla que no té massa problemàtica. En canvi, un robatori amb força incorpora ja una força per aconseguir la cosa que aquesta persona... per aconseguir la cosa, incorpora una força per arribar on està l'objecte que vol aconseguir. No? Pues força la porta d'un cotxe per aconseguir un objecte que està dintre o força la porta d'una casa per emportar-se alguna cosa que està dintre. Això és el robatori amb força. Força per accedir allà on està l'objecte. I després tenim el robatori violent, que és intentar-se apoderar d'alguna cosa, però ja utilitzant violència o intimidació per aconseguir-ho. Això ens porta a tres ordres de gravetat. El furt és el delicte que té menys gravetat, el robatori amb força té més gravetat que el furt, en principi, i el robatori violent és el delicte que té més gravetat, doncs perquè incideix de manera més important en les persones. De què parlaré ara o què desenvolupo i tot el que desenvolupo, no? Aquests punts que veuen aquí. Els drets bàsics de la reforma són aquests 5 punts, desenvolupo aquests 5 punts.
Els dos primers punts podrien anar lligats, de fet pràcticament els explico lligats, la vulneració al principi d'intervenció mínima i la vulneració al principi de proporcionalitat. Això molt ràpidament vol dir que el dret penal és un dret que ha d'intervenir el menys possible. Sempre que hi hagi un altre dret possible que pugui acabar amb el problema, millor que intervingui un altre dret. Aquest és el principi d'intervenció mínima. La proporcionalitat és que hi hagi proporcionalitat entre el fet i el delit, entre el fet i la pena. O sigui, el furt té la pena que té perquè no té força ni té violència, per tant ha de ser proporcional a la gravetat que comporta. Què tenim avui en dia? Tenim avui en dia dintre del furt, situem-nos ara en el furt, aquest que he dit que no té ni violència ni tampoc té força, que hi ha el furt. El furt hi ha la distinció entre delicte i falta. Un delicte de furt que és aconseguir algo sense cap tipus de força ni violència, però amb una quantitat, d'una quantitat superior a 400 euros, mentre que una falta de furt és el mateix, però haver aconseguit algo que val, que es valora en 400 euros o menys. Per tant, la falta de furt té només una pena, lògicament, que no és de presó, i el delicte de furt té una pena de 6 a 18 mesos, que és de presó. Aquesta és la diferència. Això és un avantatge. Això és un avantatge en el següent sentit, en el sentit de que sabem ben bé què és una falta de furt i què és un delicte de furt per la quantitat. I això dona, d'alguna manera, una seguretat jurídica. Sabem que una falta no té presó i sabem que una falta no està subjecta a les agreujants i sabem que una falta no li podem pujar la pena per la incidència. Llavors això és un avantatge. Les faltes, cuidado, que també les faltes, estic parlant de la regulació actual, la falta també té una certa desavantatge, que és que, com sabeu, una pluralitat de faltes continuades que acaben sumant a més de 400 euros, si el jutge entén que això és un conjunt de faltes continuades, és a dir, que s'han fet dintre d'un mateix espai, dintre d'un mateix temps, d'una mateixa manera, pot transformar aquestes faltes en delicte. Això ho tenim en el codi actual, una suma de faltes que et suma més de 400 euros, delicte. I també tenim en el codi penal que 4 faltes, és a dir, 4 quantitats que sumades donen més de 400 euros, també és un delicte de furt. O sigui, va haver-hi un moment que això va ser a l'etapa d'Aznar amb la reforma del 2003 i després d'haver-se dit voy a limpiar la calle delincuentes, doncs es va dir, doncs tots aquells que agafen i que viuen, perquè sempre es pensa que es viu de la falta, no? Tots aquells que agafen i que s'emporten quantitats petites, ara a la que feu com a mínim 4 vegades quantitats que al final, 4 o més, no? Que al final us sumen més d'aquests 400 euros, us enganxo i us transformo en delicte. Clar, la transformació en delicte ja són paraules majors, perquè si transformes alguna cosa en delicte significa que podràs aplicar agreujants, que podràs aplicar reincidències, que els antecedents triguen més en ser cancel·lats, és a dir, que quan estem en el camp del delicte, però no anem malament. Fins ara no estem malament perquè tenim falta i delicte i això dona una certa seguretat jurídica, un cert coneixement de com es solucionarà el cas, si com a falta o com a delicte. Quina és la regulació futura? Entrem ja a la gran regulació futura. Ens diu el preàmbul d'aquesta reforma que per respecte al principi d'intervenció mínima, respecte al principi d'intervenció mínima es fan fora les faltes del codi penal. Si fem una lectura de les faltes que marxen del codi penal, us dic que les faltes del codi penal no marxen. Les faltes del codi penal es transformen en el que s'anomena delictes lleus, és a dir, delictes. Ell diu que fa fora les faltes del codi penal, però els hi treu el nom només, però les transforma en delictes. Menys, no sé, potser si ens posem a comptar igual 8 o 10 sí que pot ser que les faci fora i les envia a un altre ordenament jurídic, però en veritat les transforma en delictes lleus. Llavors aquí ja està creant una certa inseguretat jurídica, perquè això del delicte lleu encara no ho tenim regulat, no sabem com se solucionarà un delicte lleu. Ell ens diu que els delictes lleus a lo millor, ell diu que el delicte lleu en un moment donat per raons d'oportunitat podrà ser arxivat. O sigui, podrà ser arxivada la causa que ha començat per un delicte lleu. Però si això ho determina l'interès públic, ens diu, a veure quin és l'interès públic per arxivar un cas, ja ho veurem. Un cas de delicte lleu s'arxivarà, un altre no, a Catalunya sí, a Andalusia no, segons la instància judicial sí, segons un altre no. És a dir, això ja ens comença a col·locar en una situació una mica complicada. El que és la falta de furt d'avui en dia es transforma en delicte lleu de furt en la futura reforma. I quines condicions ha de tenir aquest delicte lleu de furt, o sigui, aquesta poca importància del furt. Doncs bé, ens diu, tiene que tener un escaso valor de los bienes. I diu, escaso valor de los bienes és menys de 1.000 euros. Home, està bé.
que pensi que escasso valor de los bienes és menys de 1.000 euros, perquè menys de 1.000 euros i 800, 700 i 600 euros és déu-n'hi-do el valor de los bienes, però bueno, com que ells van amb la mentalitat de lo que valen les coses, doncs ells tenen la seva mentalitat, no? I després ha d'haver-hi poca gravetat per la víctima, i mai pot ser una quantitat superior a 1.000 euros. A més, afegit a tot això, ens diu no pot concórrer en cap cas als casos de l'article 235. Quins són aquests casos de l'article 235 del Codi Penal? Els tres monstres, dic jo, de la reforma dels delictes patrimonials. L'article 235, 35 bis 1 i la combinació d'ells dos, el 235 bis 2. És a dir, algun d'aquests que ara posarem en pantalla, si es presenten, ja no puc estar davant d'aquest delicte lleu de furt. Aquest delicte lleu de furt és una multeta. Una multeta, però és una multa, no? Però és una multa, no és presó. Però si apareix algun cas del 235, 235 bis 1, 235 bis 2, que són més o menys unes 12, que he comptat jo unes 12 agreujants, però que si les mirem a poc realment no són 12, sinó poden ser més de 20 o 25 agreujants, caus llavors ja en el delicte. O sigui, és una gran trampa. Trec l'asfalt, les passo delictes lleus, però aquests delictes lleus, a la que tinguin un 235, ja no ets un delicte lleu. I ets un delicte dels que els penalistes anomenem menys greu. O sigui, ja ets un delicte important. Si estàs en un delicte important, ja comencen a aplicar-te la reincidència. Ja comences a tenir antecedents penals a computar efectes de reincidència. És a dir, que et computa la reincidència aquí ja. És a dir, ja se't complica la cosa. Anem a veure, doncs, aquests monstres que dic jo, perquè són la clau d'entendre com en veritat aquest delicte lleu no s'aplicarà. Perquè ja tanta greujant que és molt fàcil que la persona que cometa el delicte pugui caure en algun supòsit del 235. No m'estaré molt, eh? Us els presento simplement perquè aquí estan colorejats, després us explicaré què és aquest color. Però aquí tenim una de les possibilitats. Fixeu-vos al punt 3. Després us comentaré si tinc temps en el debat, així és una mica més, no? Processar de conducció, escablar de tipus, componentes, efectos, tu, subministro elèctric, servicios de... Bueno, aquí hi ha de tot, no? Aquí hi ha el coure, hi ha els cables elèctrics, hi ha tot el que... tot el com a belluga, i si entra productors agraris, ganaderos, tot això s'ha ampliat enormement. Hem passat de 4 agreujants del delicte de furt a la regulació actual. Futura reforma, 12, o sigui, hem passat de 4 agreujants a 12 agreujants en el furt. Llavors serà relativament fàcil caure aquí. Després els veiem. Volia assenyalar-vos, no? Fixeu-vos allà que és, d'alguna manera, com a la setena agreujant del delicte de furt, això després ho comentaré, també ens serveix pel robatori en força i violent. Aquest 235 és el monstre, són els monstres de delictes patrimonials. Serveixen pel furt, pel robatori en força i pel robatori violent. Hi ha tantes hipòtesis que és fàcil caure en ells. Sí? I molt fàcil caure en ells el setè. De fet, quan es fa la reforma ja estan bojos per posar el punt 7, la professionalitat. I fixeu-vos com defineix la professionalitat. Però si tenim temps ja la comentem. Actúa con el ánimo de proveer a ser una fuente de ingresos no meramente ocasional. Clar, i com s'interpreta això, no meramente ocasional? És per un mes, és per tres mesos, és per la família, és per un conegut, per què aconsegueix vostè aquesta font d'ingressos? Però cuidado, perquè això ja ens situa en una pena d'un a tres anys. Sí? Això situa en una pena d'un a tres anys. Aquest, un partícip en el furt. Mireu el punt primer, un participant al furt, o a l'autor del furt, també. Quan el mismo otro se li troba, oh, i vostè porta la butxaca unes alicates, o vostè porta un cúter a la butxaca, i vostè porta... I per què volia això a vostè? Ah, doncs ara li poso una pena entre 1 i 4 anys. I la combinació, després tornarem, tampoc vull ser molt casuístic, ja ho ha sigut el ministre o ja ha sigut la reforma a la casuística, jo no vull ser-ho tampoc, no? ni liar-vos a casos i apartats. I el tercer cas és, doncs, aquest, per exemple, portes una arma a la butxaca i pertanys a una organització. Això la pena és de 2 anys i mig a 4. Llavors, clar, podem dir, bueno, les penes arriben a 4 anys. Bueno, clar, les penes arriben, poden arribar a 4 anys, però poden arribar a més. Perquè a la que estàs, ja ho he comentat abans, a la que estàs en el marc ja d'un
d'un delicte greu, ja no estem en el delicte lleu de la falta de menys de 1.000 euros. O sigui, estem menys de 1.000 euros, però estem en un monstre, estem en un dels 235. Llavors ens dispara la pena. Això què vol dir? Això vol dir que sí, amb una pena de 1 a 3 anys, això per un furt només, o amb una pena de 1 a 4 anys, marc penal mínim 1, marc penal màxim 4, per entendre'ns, el jutge diu, i a més això és un delicte continuat. Continuat vol dir que vostè ho ha fet diverses vegades, en un mateix lloc, d'una manera semblant, en un espai de temps concret, jo li puc pujar més la pena. I de fet el delicte continuat en la reforma també ens puja la pena. Però ens podem disparar en el furt amb penes de 6 anys. Si a més li apliquem l'agreujant de la reincidència, ens podem anar amb penes de 8 anys. Després comentarem també el cas de la dificultat pel jutge de dir, a veure, aquest és un professional. Li aplico la pena, li pujo la pena per professional, però també és reincident. Li aplico també, li pujo també la pena per reincident. I ha fet un delicte continuat, li pujo la pena per continuïtat delictiva. Clar, aquí què passa? Que d'alguna manera aquesta professionalitat implica també o una certa continuïtat o una certa reincidència. Per tant, el que trobarem també són casos on els jutges diran, puc aplicar per un mateix fet agreujants com continuïtat, com reincidència o professionalitat, o estic vulnerant un principi essencial del dret penal, és que no puc contemplar tantes coses dintre d'un mateix fet perquè estic vulnerant un principi essencial. Sí? O sigui que les penes es poden disparar, sent una mica més breu ara, les penes es poden disparar molt en el furt i es poden disparar molt també en el robatori amb força i en el robatori violent. Perquè, repeteixo, aquests 235 estan tant en el robatori amb força com en el robatori violent. Ara vindria la vulneració al principi de proporcionalitat, però ja l'he explicat, no? Perquè vulneren el principi d'intervenció mínima, em carrego la proporcionalitat d'aquests delictes, perquè per un furt, al final, o per una reiteració de faltes, perdó, de delictes de furt, amb un agreujant de portar una arma a la butxaca o d'una certa reincidència, amb una continuïtat delictiva, em pugui disparar la pena 6-7 anys, doncs d'alguna manera aquesta proporcionalitat ja podem dir que s'ha trencat, no? Això s'agreuja on? Això s'agreuja, per exemple, el robatori amb força, perquè el robatori amb força, és a dir, força per aconseguir un objecte, trencar la finestra del cotxe per aconseguir el que hi ha dintre, trencar la porta, l'entrada d'una porta d'una casa, assegurant-te que no hi ha ningú. Imaginem el cas, doncs, que no hi ha ningú i s'ha assegurat la persona que delinqueix que no hi ha ningú. Entra, s'emporta 60 euros. Clar, això són penes que van, de moment, entre 2 i 5 anys. Això sense aplicar reincidència i continuïtat delictiva, que ens podem disparar 7-9 anys. Això són, ja no parlem del robo violent, o tres robos violents no tenen continuïtat delictiva, perquè no els puc aplicar l'agreujant de continuïtat delictiva, perquè els robos violents es sumen als diferents robos violents. Vostè té tres robos violents, doncs per cada robo violent té 4 anys, vostè té 12 anys. És a dir, ens estem anant a les penes de les temptatives d'homicidi o d'homicidi consumat en els delictes patrimonials. La cosa s'ha disparat enormement. Vulneració del principi de seguretat jurídica. Seguretat jurídica què és? Bueno, saber, tenir un pronòstic de com el jutge resoldrà el cas. Quina serà la resolució? En quin sentit anirà? No? Tots portem un cas al jutjat i diem, bueno, és possible que això se solucioni així. Això és la seguretat jurídica. Llavors, clar, anem a veure la seguretat jurídica en aquests monstres. S'ha d'interpretar tot això. A veure què interpretaran. El primer, menys mal, que ara no vull entrar en temes, no, però tots tenen interpretat, però bueno... Ara aquí ja, a colorejat està el que s'ha d'interpretar. Anant als criteris necessaris per interpretar, a vegades s'ha d'anar a altres branques de l'ordenament jurídic, a vegades s'ha d'anar al fet en concret, però que és suministro elèctrico, que són servicios de telecomunicación, productos agrarios o ganaderos. En vermell que heu posat, amb lila està la interpretació dels termes més... dels termes que s'hauran dit d'interpretar, no? I en vermell que hi ha també termes que s'han d'interpretar, però fixeu-vos vosaltres, fixin vostès en vermell, o sigui, trobin vostès aquí quantes vegades el legislador ha utilitzat les paraules riesgo, grave, gravedad, peligro. Clar, tot això és criteri judicial, és el jutge que haurà d'entrar. A veure, això reviste especial gravedad atendiendo a los efectos, bueno, que és especial gravedad? Sí que hi ha uns criteris jurisprudencials trets, però és que, com que ha afegit moltes més agreujants, això s'ha anat complicant cada vegada més.
Fixis vostès amb el punt 6è, quan pone a la víctima o su família en grave situació econòmica. Vale, anem bé, però més abans una mica. Existència d'un riesgo o peligro general per a la comunitat. Clar, què és això? Un peligro general per a la comunitat. Quan la comunitat està en perill. Jo crec que veuen molts perills, eh? Per totes parts, no? No sé si això ho han fet a mitjanit o somiant o passava alguna cosa i llavors han dit aprofitem el somni i anem a escriure perquè hi ha molts perills. Fixin vostès també que cada agreujant, no és que hi hagi 8 agreujants, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és que cada una, a més, contempla diferents supòsits i subsupòsits. Llavors aquí és d'una facilitat caure tremenda, no? Vulneració del principi, deia dos, jo, de seguretat jurídica i de taxativitat, perquè tot això s'ha d'interpretar. És un codi penal fet ple de casuisme. I aquí tornar una mica al que deia abans, a mi em preocupa bastant dintre d'aquest monstre aquest punt 7è, la professionalitat, perquè serà una mica l'argument que s'utilitzarà per dir que aquest que ha comès diverses faltes és un professional, passa la delicte, pena de 1 a 3 anys. A partir d'aquí, continuïtats delictives, reincidències, disparem les penes. Aquí estarà el problema. De fet, ells sempre han tingut al cap el tema aquest de la professionalitat de la persona que comet delictes de furt. Un altre tema, ja vaig pràcticament avançant molt acabant, és el... quan em queda? Tens 20 minuts. Ah, tinc 20 minuts, vale, però sí, aquí aniré ben ràpid. Aquí dic jo, no, aquí. Dic que es difuminen els límits clàssics entre els delictes de furt, robatori amb força i robatori violent. Això què vull dir jo? Que és fàcil caure ara de l'un a l'altre, és a dir, casos que en la regulació actual són de furt, ara amb el codi penal futur seran de robatori amb força o seran de robatori violent. El furt està perdent les seves diferències amb el robo amb força i el robatori amb força està perdent les seves diferències amb el robatori violent. I hem vist que el furt té ja alguna connotació intimidatòria amb un delicte de furt. A la persona li trobes un cúter, unes alicates o alguna cosa a la butxaca, això és un furt agreujat. Això ja està tenint aquests tintes de robo violent. El problema quin és? Que amb el robo violent tens una pena semblant una mica més alta, sí que és veritat, que amb el furt on portes una arma a la butxaca. Llavors és possible que aquí la persona que cometa el delicte i diu vaig a fer un robo violent total, la pena més o menys, em caurà una pena semblant i encara puc dir que no l'he ensenyat. I inclús, lògicament, des de la perspectiva de l'advocat de la defensa dirà però paraula contra paraula, ell no va treure l'arma, l'arma se l'ha deixat a la butxaca. Per tant, aquesta capacitat intimidatòria que podia tenir l'agreujant d'armes en el robo violent, si ja la posem en el furt com arma a la butxaca, diràs, bueno, fins quin punt ara el robo violent amb arma realment pot tenir alguna eficàcia preventiva d'utilització d'arma, no? El robatori amb força també agafa casos en la reforma que avui dia són de furt. Per exemple, anant a regulacions anteriors a l'any 95, robatori amb força per la reforma d'aquesta que vindrà de Codi Penal, robatori amb força pot ser també fugir del lloc fent força. És el robatori amb força actualment què és? És fer força per entrar als llocs, només per entrar. Però amb la reforma que ens ve a sobre, també és robatori amb força, no fer força per entrar, sinó fer força per sortir. Què vull dir amb això? Pues que una persona que troba la porta oberta d'una casa, oberta, que t'invita quasi a que entri a veure què hi ha allà dintre, entra, es troba sobre la taula, 60 euros, escolta els veïns, up, que m'enganxen, salto. Saltar és una de les forces que el Codi Penal tipifica, però és un dels casos de força que es tipifica per sortir. Amb la regulació actual, aquestes forces per sortir són robatori amb força. Per tant, casos que avui, quina és la idea que vull transmetre realment, és casos que avui en dia són de furt, amb la regulació futura es converteixen en robatoris amb força. I finalment, quins són una mica què informa aquesta reforma o quins són els trets essencials?
la idea de professionalitat, la idea d'habitualitat, la idea de reincidència, aquesta idea que impera sempre aquestes ments de pensar que aquesta gent els agrada viure del delicte, disfruten vivint del delicte, estan esperant fer quantes faltes més perquè ells volen només cometre delictes, eh? Aquesta idea d'anem a castigar aquest delinqüent professional que viu d'aquest tema, en lloc de veure realment el fenomen, el problema que està passant. Tret també de la reforma és la idea d'organització, aquesta gent està organitzada, veuen organitzacions per tots costats, a la que hi ha dos o tres que més o menys han actuat d'una manera semblant o s'han dit tres coses, allà hi ha una organització, i cuidado perquè aquestes organitzacions, en el cas del robatori amb força, se'n van a 5 i 6 anys de presó, o sigui que si realment hi ha una organització, que es demostri clarament que hi ha una organització. I finalment, i crec que després l'Ujala ja ho comentarà, hi ha el tema aquest que tant en el furt com en el robatori força com en el robatori violent, a més d'aquestes penes altes, el jutge pot decidir, escoltant, m'imagino que seran psiquiatres, perquè si no parla i vam, no? La pena de la llibertat vigilada. Aquesta pena de la llibertat vigilada, quins requisits ha de tenir? Pues que la mesura de llibertat vigilada estigui prevista en el Codi Penal, és a dir, el furt, el robatori amb força, el robatori violent, la tenen prevista, la pena de llibertat vigilada. Ha de ser la pena del delicte prevista, ha de ser la pena d'un any. Llavors podem posar, a més de les penes que hem comentat tan altes, podem posar llavors la pena de llibertat vigilada. I que ha de tenir, sobretot, i amb això acabo, la pena de llibertat vigilada. Ha de tenir, sobretot, una demostració de perillositat en la persona. El psiquiatre o el psicòleg que observi aquella persona digui que aquesta persona és perillosa i necessito imposar una pena de llibertat vigilada per reduir-li aquesta perillositat o per eliminar-li. Això quedarà a criteri de l'expert o del jutge escoltant l'expert. Després, si de cas en el torn de preguntes així, si ja concreto alguna cosa que hem vist. Res més. Gràcies, Marc. I ara té la paraula la Ujala, que com he dit abans és professor titular de Dret Penal de la Universitat de Barcelona. Gràcies també per poder estar aquí i compartir les consideracions sobre la pena privativa de llibertat en el projecte de Codi Penal. Perquè em centraré bàsicament en la pena privativa de llibertat. I dintre les penes privatives de llibertat, que n'hi ha moltes, em centraré a la de presó, amb la pena de presó. A veure què passa amb la pena de presó ara, actualment, i què passarà després. Bé, me l'acosto més? Una miqueta més? Bé. Jo estic d'acord amb el Marc, que és una reforma molt desabandonada,
i amb una tècnica legislativa vaja, que de les pitjors que hi ha, com tu dius, potser sí que ho hem fet a la nit, dormint, o no ho sé. Però anem a entrar en matèria, perquè com que tenim 20 minuts i nosaltres a donar classes estem acostumats a més temps i després se'ns fa... Aquí teniu el guió de la conferència, parlarem primer de què són les penes privatives de llibertat, la pena de presó, sobretot enteneu això, en el Codi Penal actual, per què han de servir, segons la Constitució, faré esment, encara que sigui tangencialment, a la doctrina Parot, i després Parot, i suposo que ja. I després, si teniu més interès, doncs ho deixarem per al debat. Veurem un quadre comparatiu de les penes privatives de llibertat amb el Codi Penal actual versus el projecte de Codi Penal, i així veurem els canvis exactament, i farem una valoració de la pena de presó. Oh, calent. Això no sé què està aquí. Són les penes privatives de llibertat que tenim actualment. Nosaltres ens fixarem en la de presó. Fixeu-vos que té una duració de 3 mesos a 20 anys, com a regla general. Però, excepcionalment, es pot fins i tot arribar a la pena de 40 anys. Després, les altres penes privatives de llibertat són la localització permanent i la responsabilitat personal subsidiari en el cas de que no paguis la multa. Si no pagues la multa, et poden arrestar. Ja, qui té diners té més avantatge, qui no té diners i no pot pagar, encara que siguin les quotes molt petitetes, doncs, o no té amics que li deixin els diners, o no té familiars que li deixin els diners, doncs més possibilitats tindrà d'anar a la presó. És un dels motius pels quals no m'agrada la pena de multa, perquè en realitat acaba sent una pena que no és personal, que no ha de per què complir la persona que comet el delicte. Però bé, això són consideracions... Per què serveix les penes? Per què serveixen? Això s'ho ha preguntat el legislador, s'ho han preguntat els dogmàtics, el Tribunal Constitucional dona resposta, la Constitució dona resposta. Actualment està clar que una de les principals funcions que ha de complir la pena és la reinserció o resocialització. Reintegrar, recuperar aquella persona que ha delinquit a la societat, perquè pugui fer una vida doncs, en comunitat, sense infringir les normes que regeixen aquella determinada la comunitat. Les comparteixi o no les comparteixi, això ens és igual. Lo important és que s'adapti a aquestes normes, que s'adapti a normes que, en teoria, han estat formulades pels representants, pel poble i pels seus representants, elegits democràticament. Per tant, són normes democràtiques i en dret penal igual. I encara més, les normes penals, perquè són normes que per fer-les es necessiten majories molt qualificades. Perquè són una classe de normes que es diuen lleis orgàniques. Bé, i donat que s'entén que són normes elaborades des d'un punt de vista democràtic, les hem de compartir, les hem de respectar. I la resocialització intenta això. El que vol és això. Per tant, fixem-nos, aquest hauria de ser, i és el que preveu la Constitució, la finalitat de la pena, la reinserció. Anem a veure una mica l'evolució que ha passat des dels codis penals franquistes fins al Codi Penal de la Democràcia del 95. Fixeu-vos. Amb el Codi Penal franquista del 73, la pena de presó tenia un mínim d'un mes i un dia fins a 30 anys. I també se podia arribar als 40 anys. Però què passava en realitat? En realitat hi havia una institució molt important, que era la redempció de les penes pel treball. Això significava que per cada 2 dies de treball et treien un de presó. En qual la pena de 40 anys, en realitat, mai era una pena de 40 anys, era menys. La gent treballava amb una finalitat de reinserció també, malgrat fos el franquisme, ho hem de dir. La gent treballava a la presó i podia sortir abans. Feien una feina, els hi era valorat i se'ls pagava d'aquesta forma.
era un incentiu més. La llibertat condicional hi era, es podia accedir a la llibertat condicional doncs, amb dificultats, però potser no tantes com ara. Codi penal del 95, codi penal de la democràcia. És el codi penal de la democràcia. Certament hi ha un canvi molt important entre el franquisme i els codis penals just d'entrar en vigor la Constitució, que és que s'elimina la pena de mort. Això sí. Això sí que ho hem de tenir en compte i present. Però això que és molt important, anem a veure què passa amb les penes a presó. S'augmenta el mínim, 6 mesos. Perquè estem a la democràcia, es considera que les penes inferiors a 6 mesos no serveixen per la funció de reinserció, no serveixen per res i es busquen alternatives. Van treballs en benefici de la comunitat, per exemple, com una de les alternatives. A les penes, doncs, no us posem penes curtes de presó i ho canviem per altres coses. Substitució, per penes de multa també, i es van buscant alternatives en aquest marge de pensar en un dret penal de la democràcia. Però què passa? Una de les coses que es treu és la retenció, la figura de la retenció de les penes pel treball. I això què fa? Això a la pràctica fa que si bé és veritat que sobre el paper moltes de les penes privatives de llibertat amb l'entrada del Codi Penal del 95 s'han reduït, no es castiguen amb tantes penes els delictes, a la pràctica, com que no hi ha la retenció de les penes pel treball, les penes acostumen a ser més llargues. I això, quan entrava en vigor aquest Codi Penal i es començava a aplicar, jo vaig estar un temps de magistrada, i llavors hi havia la revisió de condemnes, que els propis condemnats poden demanar la revisió de condemnes. Per què? Perquè si hi ha una llei posterior penal més favorable, sempre és aplicable la més favorable. Què passava a la pràctica? Que es mantenien amb el Codi Penal del franquisme. Per què? Perquè teníem la retenció de les penes pel treball. Certament hi ha una ampliació de la llibertat condicional, es pot accedir més fàcilment a la llibertat condicional i s'introdueix una nova figura, que és la suspensió de les penes privatives de llibertat inferiors als 2 anys. Hi ha alguns casos de drogadictes, 5 anys. Què vol dir la suspensió? Et condemnen, però no entres a presó. Hi ha una condemna, però no entres. Bé, però les coses es comencen a endurir. A l'any 2003 hi ha un canvi ja del Codi Penal molt important, que acabarà, culminarà amb el projecte de Codi Penal, però comença. I com comença? S'introdueix un altre cop una pena privativa de llibertat fins a 40 anys, en casos especials, sobretot en casos de terrorisme i que hi hagi més d'un delicte de terrorisme fet. Penseu que estem ja després dels atacs de les Torres Bessones de Nova York, amb una sensació de perillositat per tot arreu, d'inseguretat per tot arreu, i això com ho aborda el legislador penal? Augmentant les penes. Sí, enduriment general de les penes de presó. Restricció de les condicions per accedir a la llibertat condicional i també restriccions en la suspensió de les penes. I finalment el Codi Penal actual manté aquestes restriccions, aquests enduriments, i augmenta encara més l'enduriment pels terroristes, pels assassins en sèrie, violència domèstica, i els comença a adoptar ja una mesura que és la llibertat vigilada. Codi Penal actual, tenim la llibertat vigilada. Compleixes, però sobretot pels inimputables. Tu compleixes i quan surts et vigilen. No fos cas que, perquè ets perillós. I els perillosos sempre els hem de tenir vigilats. Bé, en aquest moment m'agradaria introduir una mica què és el de la doctrina Perot, perquè així ho podem veure. Fixeu-vos, la doctrina Perot es tracta de terroristes, sobretot, s'aplicava a terroristes i assassins en sèrie, que van delinquir sota la vigència del Codi Penal
del 73, reformat pel 83, però sobretot vigent el benefici penitenciari de la redempció de les penes pel treball. Vigent això. I vigent que els beneficis penitenciaris es computaven no sobre la suma total de les penes, la suma aritmètica total de les penes, sinó que els beneficis penitenciaris s'aplicaven en aquell moment sobre la suma jurídica de les penes. A veure, hi ha una diferència entre el que és una suma aritmètica, que pot sortir a 4.000 anys o 2.000 anys, com veureu, i una altra cosa és el que dic suma jurídica. És que un cop sumades totes les sumes, totes les penes per la suma aritmètica, el Codi Penal preveu uns límits. I preveu el límit màxim de 40 anys. I la resta ja no es compleix. D'acord? 40 anys. Aquesta gent havia fet aquests delictes, estan vigent el que us acabo d'explicar. Hi ha una reforma del Codi Penal, allà en 2003, que diu, els beneficis penitenciaris, quan es tracti de delinqüents terroristes o perillosos, no es pot aplicar sobre la suma jurídica, sobre els 40 anys, sinó que s'ha d'aplicar sobre la totalitat, sobre la suma aritmètica, 500 anys. I això se'ls aplica. I això és el que s'aplica la doctrina Perot, aplica aquesta doctrina sense estar legislat, sense que el legislador hagués fet la reforma. Abans que el legislador introduís aquesta reforma, l'aplicaven. Som gent molt perillosa, els beneficis penitenciaris no els aplicarem sobre els 40 anys, que és el màxim, sinó sobre els 500 anys. I això què vol dir a la pràctica? No sortir mai de la presó, no tenir gairebé beneficis penitenciaris. Ja pots treballar i treballar, que els 500 anys no els acabes mai. Després, si voleu, pregunteu-me més coses. És només un apunt. Això surt al final, però també surt al final. I ara anem a veure cadascuna de les penes que s'introdueixen, com estan actualment i com estaran properament. Pena de presó, igual. De 30 a 40 anys, i excepcional, de 30, perdoneu, a 20 anys, de 30, de un mínim de 3 mesos, perdoneu, un mínim de 3 mesos fins a un màxim de 20 anys i, en alguns casos, 40 anys. Això no es modifica. S'introdueix la presó permanent revisable. Presó permanent revisable, que en altres estats ja hi és. Estats Units hi és, com a cadena perpètua. Alemanya té situacions similars. Us penseu que tampoc sigui una cosa nova nostra, eh? Ja hi és. És a dir, què és la presó permanent revisable? Doncs que pots quedar a la presó tota la vida. I ja està. Cada quants anys es pot anar revisant, això sí, però si ets perillós, continues a la presó. I ja està. L'important és comprovar la perillositat. Delictes de terrorisme, genocidi, delictes d'assassinat, agreujats, delictes comesos per organitzacions criminals, com deies, i delictes contra la llibertat sexual. Hi ha tot un sèrie de catàlegs on hi haurà la presó permanent revisable. I això pot comportar que el delinqüent ja no es mogui de la presó. I això què vol dir? Això vol dir que ja no hi ha reinserció. O sigui, trenquem un dels principis bàsics de funció del dret penal. En aquests casos, el dret penal no podrà tenir mai una funció de reinserció, perquè passaràs la vida a la presó. La llibertat vigilada, actualment hi és la llibertat vigilada, però s'amplia. S'amplia molt més. Què passa? Doncs que també es compleix la teva pena, però quan surts et vigilen. Et vigilen, o et posaran una pulsera, o s'inventaran mil coses per anar-te vigilant. Per què? Perquè ets perillós. Es compleix, sí, però és igual. Ets un perill per la societat. I per tant, et continuarem vigilant. I les mesures de seguretat són tractaments que s'imposen a les persones que han comès un delicte no estan bé.
però això és un tractament. Per exemple, perquè pateixes una anomalia o una alteració psíquica, per exemple, doncs, perquè no tens una educació adequada i no comprens les normes, perquè has comès, perquè ets un toxicòman, per diversos motius. Llavors, actualment, aquestes mesures de seguretat, que són uns tractaments, no tenen la funció de càstig, sinó que tenen la funció de tractar aquella persona i així poder-la també reinsertar, tenen uns límits mínims i uns màxims. Límits mínims i màxims que coincideixen amb el temps de la pena pel delicte que han comès, la pena prevista pel delicte que han comès. Si el delicte que han comès té una pena de 10 a 15 anys, la mesura de seguretat té una pena, té una duració, perdoneu, de 10 a 15 anys. Ja està, és així. Per tant, hi ha un principi de seguretat, aquí encara sabem més o menys quan duren les mesures de seguretat. Si entra en vigor aquest projecte de Codi Penal, les mesures de seguretat no tenen límit, poden ser per tota la vida. Si el subjecte resulta que no es cura, doncs no es cura i no sortirà. Ja està, i quedarà tancat per sempre. Perquè el que compta és, us ho torno a dir, la perillositat. Per tant, ho poso tot perquè així ja ho veiem. Penso que això ja està. Sí, ja està. Oh, no, vull anar, ara vull anar enrere, així. Sí, així, sí, sí. Per tant, en realitat, el que ens trobarem és amb un canvi, ja, ja són 20 minuts? No, et falten 4 minuts, però et fas 20. Doncs, en realitat, el que hi ha és un canvi de paradigma. Tenim el paradigma de l'estat social, que ha sigut durant els anys de democràcia, un estat social democràtic, i després ara tenim el nou paradigma dels estats liberals. Què vull dir quan dic el paradigma de l'estat social? Doncs que totes les mesures, penes o tractaments han d'anar destinades sempre a la reinserció. Rehabilitació, reinserció. I això de quin punt de vista ideològic pateix? Que segur que quan us ho digui direu clar, sí, és el que compartirem tots. Doncs que el delinqüent, clar que és responsable del seu delicte, però la societat també té part de responsabilitat de que hi hagin delinqüents. La gent té gana, la gent té mancances. Llavors, ens fem corresponsables. Societat i delinqüent som corresponsables i és una cosa que hem de tenir en compte i per tant hem d'afavorir la seva reinserció. No els podem abandonar. En canvi, ara no. Ara hi ha aquest paradigma dels nous estats liberals. I per tant, totes les mesures, tractaments, han d'estar orientades a, evitar la perillositat, a defensar-nos de la perillositat d'aquestes persones. La persona és una persona perillosa, el delinqüent. Ja no hi ha la corresponsabilitat de l'Estat, sinó que és un perill pels ciutadans. I nosaltres, ciutadans lliures, que no hem fet res, que ens comportem d'acord amb les regles de la democràcia, hem de suportar aquests delinqüents que actuen perillosament, fent furs cada dia, que es busquin la vida, que treballin? O això ha d'anar a la nostra cara? Per què ha d'anar a la nostra cara? No, no, jo... No és que pensi així, eh? És que és el pensament que hi ha. Tanta reinserció de gastar-nos tants diners? No, no. Res. Som perillosos i el principi capdavant és el principi de la seguretat. No de la seguretat jurídica, eh? De la seguretat dels membres de la societat. Tot va començar amb els aeroports. Torres Bessones, seguretat. Què vull jo, llibertat o seguretat? Començo a abandonar la meva llibertat en favor de la seguretat. No m'importa que em despullin a l'aeroport, perquè és la meva seguretat. No m'importa que posin càmeres de vigilància pels carrers, perquè és la meva seguretat. I així anem abandonant drets que teníem, que tenim dret a tenir-los, intimitat, llibertat, a favor del dret a la seguretat. Per què? Doncs perquè el missatge és, la societat és molt insegura, està plena de terroristes i d'éssers perillosos,
ja ens hem de defensar. I si us podem dir tancats permanentment, molt millor. Vulneració del principi d'humanitat, això ja no són penes humanes, però infracció de tots els principis d'una doncs, democràcia. S'estigmatitza el delinqüent, es victimitza ell mateix i surt el que jo dic una nova categoria de delinqüent. El delinqüent perillós de per vida. Ja està l'etiqueta. Clar, una persona que ha complert la seva pena, que surt, però està en llibertat vigilada, és un delinqüent per sempre. El que es queda a la presó, perquè hi ha la llibertat, la llibertat permanent revisable, és un delinqüent per sempre, permanent. Ja no es tracta de delinqüents perquè han comès un fet concret i responen pel fet concret, pel furt concret que han comès, sinó que responen perquè són perillosos, més enllà del que han fet. Per la seva forma de ser, gairebé. Són passos enrere, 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 com deies, Marc. I ara no sé. Per tant, hi ha un canvi de valors. Bueno, que és el que els heu explicat ara, eh? Hi ha un canvi de valors. De la seguretat, de seguretat als drets, és a dir, de lluitar tants anys per tenir la seguretat de que no se'ns violaran els nostres drets, els drets humans, que no se'ns violaran, ara el que és més important de tot és el dret a la seguretat. Em renuncia a tots els altres drets. De la resocialització a la no inocuització, és a dir, el tancament per sempre. De la corresponsabilitat de l'Estat a la pura responsabilitat individual. Tant és així que ja es comença a parlar, als Estats Units és evident, però aquí també es comença a parlar, de que els ciutadans que ingressen a la presó per haver comès un delicte hauran de pagar la seva estada. Hauran de pagar l'estada a la presó. Què es pensen? Que és un hotel? Que paguin pels serveis. Que paguin. Principi de solidaritat deixa d'existir, pràcticament. I bueno, després ja trec penal de les tres velocitats, per això ho deixo no, i no hi entro. Per tant, jo crec que el que jo us volia transmetre sobretot és que passem d'un dret d'un estat social i democràtic de dret vigilant, més o menys gràcia, tenint cura dels drets humans, també dels delinqüents. És a dir, allò que dèiem clàssicament, el dret penal és la carta magna del delinqüent, és la seva seguretat, a tenir un codi penal que és la condemna perpètua del delinqüent, que ja no és la seva carta magna. I a tenir un dret penal de la seguretat basat en el principi de perillositat. Pronòstic de perillositat, que ja veurem qui ho farà, i a més, difícil de fer amb seguretat, també. No, i resto a les vostres preguntes. Bé, moltes gràcies per tot el que ens heu explicat, també perquè us heu seguit d'una forma gairebé religiosa el temps que havíem pactat. Us recordo a tots els que heu vingut que les xerrades, les conferències, es poden veure perquè són gravades i es poden veure a través de la web de Cristianisme i Justícia, el qual ens pot fer que hi puguem donar voltes o puguem difondre el que ara hem escoltat. No? Jo crec que se'ns poden suscitar moltes preguntes, en tot cas ara és el moment per plantejar les preguntes o opinions, debats. Tenim una estona per plantejar tot el que volem. Sí, no? Yo tenía dos preguntas. Una, yo habéis pasado por la calle Entenza y por ahí Preventorio. Pero yo entiendo que realmente ahí
las cárceles, objetivamente, si hacemos una fotografía, lo que sale es decir, como tú has hecho este delito, yo te voy a castigar. A un niño, antes de cuando era crío, pues nos ponía contra la pared. No nos venía desde la profesora, oye, pero ¿qué has hecho? ¿Modifica tu conducta? No. No, no, tú has hecho esto, te castigo. Y yo, siempre que oigo juristas, siempre dice, habláis de la filosofía que emana dentro del derecho de intentar rehabilitar. Cuando en la praxis, yo cuando paso por delante de una cárcel, veo un sitio donde se castiga a la gente en función de la falta o delito que haya cometido. Y me gustaría que me lo explicáis un poco, porque yo desde fuera veo eso. Veo más bien una oferta de decir, has cometido ese delito, te castigo por tanto. Y por otra parte, en la parte que usted ha explicado, estaba la reforma del año 95 y la de 2003. La de 2005, yo he leído que iban a reducir las penas por delitos de terrorismo, que eran especialmente graves, era por la suma total de penas. ¿Suma total aritmética o suma jurídica? Porque después usted decía, ¿no? Luego está solamente la pelota de la suma aritmética. No, pero es que desde el 95 hasta llegar al. Desde el catalán, ¿entén? Sí. Des del 95 fins a arribar a l'actualitat, aquest Codi Penal del 95, que havia de ser la democràcia, ha anat patint successives reformes d'enduriment. Llavors, quan es va promulgar el del 95, aquí es va començar a aplicar el 96, la idea era que s'apliqués sobre la suma jurídica, els beneficis penitenciaris. El que passa és que reforma tras reforma, darrere reforma, hem arribat al moment actual, ja no cal canviar el projecte, al moment actual, que per determinats casos de terrorisme, assassinats en sèrie, els beneficis penitenciaris s'apliquen no sobre la suma jurídica, sinó sobre la suma aritmètica. I després també, però ara que tinc... No, després també tu, jo ho dic. A veure, això de la filosofia, de les finalitats del dret penal, que nosaltres sempre, clar, sempre diem, a veure, quina és la finalitat teòrica del dret penal? Teòrica i que hauria de ser a la pràctica, no? La de prevenció general, la de prevenció especial, la retribució... La pena intenta tenir aquests efectes, com a mínim dels de prevenció general. És el mateix sistema que es castiguen amb els nens, el mateix. Estem en una família, tenim nens i els volem castigar. Els podem castigar perquè considerem que aquell fet que han fet és injust i volem fer justícia, que els castiguem. Però poca cosa obtenim per la convivència diària. Ara, jo puc castigar amb un dels meus fills perquè ell aprengui, perquè ja l'he avisat, li he dit, escolta, menja't el peix, que si no, no hi ha postres. I l'he avisat, menja't el peix i la verdura, perquè si no, no hi ha postres. L'aviso i ell deixa de menjar el peix. Llavors, què faig jo? Si no aplico l'amenaça, si no aplico la pena, vull dir, si no faig efectiva l'amenaça, aquella amenaça es queda sense res. Que és el mal de molts pares, que amenacem i no complim. Això passa també a l'Estat, ja ho deia Beccaria, val més una pena curta, però amb la seguretat que s'imposarà. Doncs per un costat, imposem la pena perquè els altres diguin, això en sèrio, millor que no mati, millor que no robi, millor que no estafi, perquè si no, mireu el que em passarà, a mi també. Això és el que se'n diu la prevenció general. Volem que el dret penal també tingui una funció de contenció. Jo sempre dic, imagineu-vos el furt, a més pedal. El furt, entre molts de nosaltres dèiem, en comptes de penalitzar-lo, en comptes d'augmentar la pena, despenalitzar-lo, podria ser el cas, no? I convertir-lo en un il·lícit civil. Però imagineu-vos que es despenalitza el furt. Ja no deixa de ser ni falta ni delicte, res, fora furt. I entrem al Corte Inglés. Poso el Corte Inglés, perdoneu, perquè per mi és la imatge de societat de consum més clara, no? Perquè allà ho tinc tot i tinc de molt i entro i no sé, no? I ara tot per triar, per remenar i per quedar-te. Però com que jo sé que el furt ja no està penalitzat, doncs ara agafo una crema d'aquestes que em traurà 60 anys, després agafo caviar que avui prendré per sopar i no sé, alguna cosa més que em faci il·lusió i me'n vaig. Segurament això es contagiarà.
Nosaltres diem, això dret penal és perquè volem que serveixi de barrera de contenció, que ningú faci prevenció general per aquelles conductes que realment entenem greus. Sí, no, no. Prevenció general. Però clar, prevenció especial, què vol dir la prevenció especial? Intentar que aquella persona no ho torni a fer. I aquí ve la reinserció. Això com s'intenta? Doncs amb mesures de tractaments, treballs dintre de la presó, i també el Codi Penal actual té mesures que tendeixen a afavorir la reinserció. Per exemple, la suspensió de la pena en determinats casos. Quan no són penes superiors a 2 anys, el subjecte no ingressa a la presó, perquè es considera que és pitjor l'ingrés a la presó que no pas que continuï fent les seves coses, i se suspèn. La substitució de la pena de presó per treballs, per exemple, en benefici de la comunitat, o altres penes de privatives de llibertat, com la localització, que es puguin fer, no el dia a dia, sinó, per exemple, els caps de setmana, perquè la persona pugui continuar treballant, anar fent la seva vida, i a la vegada, doncs, complir amb una pena que li han imposat. Però que no se'l retiri de la societat. La idea seria mantenir això i al revés, aprofundir en això, fer-ho més efectiu. Si realment volem un dret penal que serveixi tant per la prevenció general, per contenir que hi hagi delinqüents amb aquells delictes, amb aquelles conductes que precisament siguin perilloses, doncs hem de jugar amb la prevenció general i amb aquesta prevenció especial, i la presó no és l'homicidi d'oni, això és veritat. No és l'homicidi d'oni la presó, és veritat, perquè desocialitza. Però, per una altra part, és el més igualitari. I no estic a favor de la pena de presó, però és el més igualitari, si es compleix, no? Si compleix tothom. No, bueno, bé, bàsicament el que ella ha dit, perquè vostè el que plantejava realment és la contradicció que existeix entre la resocialització i la retribució. I la retribució és com una contradicció en els seus propis termes. I no, d'alguna manera, clar, posem les penes per resocialitzar, però el fet és que castiguem. I llavors, clar, l'únic que podem fer, com deia molt bé l'Ojala, és doncs, busquem mesures que en la mesura del possible resocialitzin, però tota mesura que busquem, menys el que puguin ser suspensions o substitucions de les penes o llibertats condicionals o mesures d'aquest tipus, tota la resta de penes que puguin haver-hi seran, sempre tindran sempre el component retributiu, i més, com deia l'Ojala, a la presó, i més com estan les presons que tenim i els mitjans que s'hi posen a la presó, que són pocs. Sí, sí. El primer és agrair-vos les dues vostres xerrades. Crec que heu descrit molt pedagògicament, que no era fàcil, el panorama que ens cau a sobre. Estaríeu d'acord en que aquest Codi Penal és un certificat d'un procés, bueno, ja ho heu dit, un procés que portem durant els últims, no sé, 20 anys o així, que ens portaria, en comptes de basar el dret penal a la reinserció social, més aviat el que estem basant-lo és a l'exclusió social d'aquells indesitjables, no? Això és el primer. I la segona, que estem passant d'un dret penal del fet, de jutjar fets delictius, que també heu dit, no?, a jutjar persones, personalitats, no? Sí, és un judici psicològic de personalitats. I per tant, un judici de la interioritat de les persones, una cosa que difícilment des de fora es pot jutjar, i per tant, quan es jutgi, es farà amb tots els criteris d'arbitrarietat i discrecionalitat, amb totes les interferències polítiques, mediàtiques, amb tots els interessos creats, perquè no només en el Codi Penal, sinó en la mateixa legislació penitenciària, suposo que no esteu d'acord, també anem cap aquí. Sí, sí. L'aplicació dels beneficis penitenciaris està fonamentada en el judici psicològic de la interioritat de les persones. I per tant, aquí s'ha acabat la seguretat jurídica, s'ha acabat la proporcionalitat, no? Tot això, que són els principis tradicionals de la modernitat, ens els carreguem pràcticament ja tots. No? Absolutament d'acord. Sí, totalment. Ja ho he explicat, no? Realment la Ojala, quan deia de que ens estem defensant, no? No entrin a la bombolla la delinqüència o el delinqüent, ens hem de parapetar i hem d'aconseguir el màxim benestar nostre, de la societat, i per això, postures defensistes, que llavors ella explicava basades en el dret penal d'autor, amb el tema de la perillositat, i el tema de la perillositat té
més, té molt problema. El principi de solidaritat, el principi de solidaritat ja no és tan important, i sobretot això que l'Estat ja no és corresponsable. Això és un canvi bàsic. Sí, amb les teories primerament democràtiques, més socialitzadores, però així sempre es deia, no sé si ho heu sentit, no? Però vull dir, la societat és una mica corresponsable de determinats delictes, que es cometin determinats delictes. Llavors hem d'ajudar, i hem de posar-hi de la nostra part. Ara, individualisme, però és que això ja és, no? D'un estat social es passa a un estat liberal, vaja, al màxim, i llavors ens apropem molt més al que és Estats Units amb això, i no als països nòrdics. Nòrdics vull dir Suècia i Noruega i Finlàndia, perquè són els únics que realment són restrictius, no tenen les penes aquestes privatives de llibertat de per vida. Clar que tenen molt poca població, però és així. Vostè, sí. Sí. Els beneficis penitenciaris del futur, no sé com serà, sembla que la cosa no pinta bé. Però els beneficis penitenciaris actuals, que per una banda vostès estan parlant a nivell de judicatura, a nivell de... A la realitat, avui en dia, estan en mans de gent que no tenen res a veure amb la judicatura. I els diré ben clar, les juntes de tractament dins d'una presó fan i desfan el que volen. Jo sóc un voluntari d'una presó, no li deixo sempre si n'engaixa algun funcionari. Però els hi puc dir que tinc diverses vegades i he estat demanant, parlant amb la junta de tractament, de dir, escolta'm, aquest pres que ja té una condemna de 10 anys, em porta 8, em voleu dir per què no li pot, perquè no li podeu donar un permís necessari, un home que va amb crosses, que va amb cadira de rodes, i era molt important que pogués sortir per fer una gestió a fora. Resulta que no podia fer-ho perquè la junta de tractament em diu que no pot ser perquè ell no reconeix la seva pena. Sí, però la llei no diu pas que si no reconeix, no d'això. Ha de dir si té per curiositat i tal. Clar, jo per una banda miro tot el que diu la llei i després veus la realitat, que és una altra. I llavors em pregunto, i el jutge de vigilància penitenciària, què fa? A favor de qui està el jutge de vigilància penitenciària? A qui vigila el jutge de vigilància penitenciària? De veritat, i no és un cas, és que són molts, constantment. I clar, llavors penso, sí, la legislatura, la judicatura del futur serà d'una manera, però si és que ara ja fan el que volen. Ja no hi ha manera de rehabilitar la gent. Si es rehabiliten, se rehabiliten ells, malgrat la presó, es rehabiliten. Moltes gràcies. Estic absolutament d'acord, i la que mana és la Junta i no el jutge de vigilància penitenciària, perquè el jutge de vigilància penitenciària acostumarà a fer el que està recomanat. I per què? Perquè si després passa alguna cosa, si després resulta que la Junta ha recomanat que no surti i ell decideix que sí, i quan surt mata algú, aquest jutge de vigilància penitenciària estarà a les primeres planes de tota la premsa. Llavors, volen evitar. És com la violència domèstica. Val més que estiguin a dintre per si de cas que no pas a fora. Perquè jo no sé si ara el deixo a fora i resulta que demà mata la seva dona. I no em vull arriscar. Sí, però és que no. Jo no hi estic d'acord, eh? No, però és que hi ha casos que són claríssims. Sí. Gent que s'està a punt de morir i que diu, no me dejan salir, no me dejan ir a casa a morirme, i es va morir al cap d'una setmana, porque tienen miedo de que entre a robar un banco, pero si me van a tener que acompañar al salir. Pues que no puc moure's. Hi ha coses que són incomprensibles. És a dir, anem amb un paper i no mirem a la persona. I aquí ja està. Bueno, hi ha el tema de fons aquí habitual, és la gran separació que hi ha entre dret i psicologia.
drets, psicologia, dret i humanitat, el dret a apropar-se a la humanitat, el dret a apropar-se a l'àmbit de la psicologia. Això és vital, que el dret s'impregni en la mesura de la psicologia, però no el que anem, perquè si impregnar-se a la psicologia és impregnar-se a criteris de perillositat i de pors d'aquestes persones, estem pitjor encara. Vull dir que no, jo no soc molt optimista de moment en aquest sentit. Sí. A veure, són dues preguntes. La primera, a veure, les paraules presó permanent revisable. Presó, ho entenc. Permanent, també tinc claríssim el que vol dir. Revisable, jo no li tinc tant. A no ser que aquesta revisió seria feta per aquí i en funció de què? Aquesta seria una pregunta. La segona, a veure, quan parlaves de la prevenció i que el Codi Penal actual actua sobre la prevenció, resulta que els estats liberals d'Europa, amb Alemanya al capdavant, m'ha semblat entendre, que ja tenen aquesta figura. Era així, no? Llavors entenc que tenim uns governants que no saben governar persones lliures i que prefereixen que abans d'una precaució delinqueixin, s'equivoquin i llavors allà ja els farem mal ús. Aquesta és la conclusió que jo arribaria de la nova figura que ara es vol arribar a posar. És a dir, incompetent. Per mi la prevenció crec que és no evitar, sinó minimitzar. Evitar del tot, potser seria molt difícil, però minimitzar els efectes d'una conducta antisocial. Però resulta que els governants, per la seva incompetència, dediquen molt poc a la prevenció, fan que delinqueixin i llavors allà hi aplicarem el que calgui. La previsió, la presó, permanent, provisional. Bueno, estic d'acord, el que està plantejant vostè és el dilema aquest de prevenció o retribució i guanyo la retribució, o sigui, guanyo la retribució. La prevenció permanent revisable també és una contradicció dintre dels seus termes, perquè realment és una, és purament una retribució per lo fet. Dit-ho d'Alemanya, m'agradaria fer una advertència. A Alemanya, aquesta condemna perpètua, o gairebé perpètua, és una cosa excepcional que s'ha d'argumentar molt. I aquí la llibertat, la presó permanent revisable, quan es posa en determinats delictes, és automàtic aplicar-la. El que no és automàtic tant és la revisió. La revisió s'ha de demanar, s'ha de comprovar si el subjecte és perillós, perquè a vegades si continua sent perillós o no, hi ha d'haver un judici sobre la seva perillositat i llavors es revisa, però tu ja estàs a la presó mentre es revisa. I d'allà no en surts. I és evident que això, efectes de reinserció, resocialització, no en té cap. Però és que això ja és un canvi de filosofia, no en el dret penal, un canvi de filosofia política, ideològica, general. És que pensem que el dret penal és una cosa aïllada, però no és veritat. És un canvi que es produeix en tots els àmbits del pensament, en la filosofia. És que sempre és així, sempre ha anat així. Política, ideologia, és així. Quins governs guanyen, quina és la ideologia que hi ha darrere, ens anem cap aquí. I això és el que hi ha, i sembla que això és el que hi ha perquè és el que hem votat la majoria. Que han votat la majoria. Sí? No, tranquil·litat el senyor. Molts ens coneixem, jo només ja funcionaré perquè jo soc el director de presó. O sigui, no, jo al respecte només un aclariment. No confonguem tractament amb beneficis penitenciaris. Beneficis penitenciaris actualment només hi ha dos. I el tractament és la llibertat condicional, els permisos del tercer grau, el medi obert, el primer grau, etc. etc. Això és tractament. I beneficis més n'hi ha dos. És l'avançament de la llibertat condicional i l'indult. No hi ha més. Això és un aclariment. Però a la taula li volia preguntar, dintre d'aquesta fal·làcia que penso que heu explicat, Marc, sí. Que deia, eliminem les faltes com a fets delictius, perquè els passem a delictes, i doncs ja està, ja hi ha faltes per ficar diferents, no? A l'exposició de motius, quan tenim un país que hi ha una baixa delinqüència, molta gent a presó, unes
mitjanes d'estar de presó de les més altes d'Europa. Els delictes patrimonials estan baixant, inclús amb la crisi. En l'exposició de motius, hi ha alguna raó objectiva que no sigui fal·laç, que pugui dir, mira, per quins podríem agafar per aquesta reforma? Aquesta és una. I la segona pregunta que faria és, quin trajecte preveieu en aquesta reforma? És a dir, hi ha la majoria qualificada suficient al Parlament per aprovar-la avui? I dos, tindrà efecte suspensiu fins que arribi al Tribunal Constitucional? Perquè aquí estem tocant, com bé dèieu, línies vermelles gravíssimes, no? Sobretot no tant amb l'increment ni reducció de penes, o de les puja o les baixa, depèn de com fa la ideologia conservadora del més social en el país. És a dir, aquí sí que estem tocant famós, perquè estem parlant de que hi ha gent que no tindrà dret a una nova oportunitat, i que té el benefici de, diríem, una llei penitenciària i penal tan progressista com teníem a Espanya en relació a altres països, que realment no s'estan aplicant aquestes penes tan dures, perquè la mitjana és molt curta, molt més curta, una tercera part d'Espanya. Bé, jo et contestaré la primera, que és la que sé. L'altra, si de cas, o la comentem o veiem, perquè no sé exactament si això arribarà. El tema de majories, clar, dependrà de les majories del Parlament, la majoria absoluta que hi hagi, per poder-se aprovar. I de moment... No és una majoria comentada? No, per llei orgànica ja la té, i jo crec que ja la tenen per... Sí, per treure-ho, o sigui, aquesta, sí. Els efectes suspensius del... Si la llei té efectes suspensius del Tribunal Constitucional, jo diria que no. No, de moment no. A no ser que s'aprovi, també el que volen, la reforma aquesta de la llei constitucional del que hi havia abans de la... Recurs previ. Exacte. Però pels estatuts d'autonomia, no per les lleis orgàniques. Clar, suposo que per les lleis orgàniques no. Si no s'aprovés, exacte, llavors doncs res, no tindria efectes, no hi hauria efectes suspensius. I respecte al preàmbul, si el llegeixes... Tot és fal·làcia. És que és tot, o sigui, és una por continuada del que sembla, no? Com a mínim, delictes patrimonials, del que està passant, i dona una imatge que hi ha una plaga de delinqüència relacionada amb els furts i amb els delictes patrimonials, i que això s'ha de combatre, no? Sí, sí, clar, i amb tot, és que tot, és que sembla que he vist que... Si llegeixes el preàmbul i el codi penal, dius, uf, quina societat deu ser aquesta, plena de delinqüents, quina inseguretat, quina por de sortir al carrer. Jo, com a estranger, vinc aquí i m'expliquen això, dic, és que això deu ser, vaja, impossible sortir al carrer, gent que té aquest codi penal. I clar, això no coincideix amb la realitat. A part que es perverteixen tots els principis constitucionals. Sí, sí. Des del punt de vista de la legitimitat, que diem que passa a ser el número 1, diguéssim, per sentenciar o per etiquetar la gent, llavors, aquests judicis que s'estan fent paral·lels a la premsa, al carrer, també donen valor a aquest més risc de perillositat. Hi ha, diguéssim, un núvol en el sistema que sembla que dona encara més aquest mètode. Sí, sí, perquè creen més alarma social. Jo no sé si això respon a el que ja es parlava, que va començar d'alguna manera aquesta idea dels Estats Units, de la idea de la por, de crear por una mica a la societat, no? I aquí tenim el papà estat que ens defensarà posant normes duríssimes i tots quedem aquí protegits, i... o hi ha purament una raó política de dir, vam ser nosaltres els que vam fer aquest gran codi penal i omplir-se la boca d'arguments. O és la societat, i som nosaltres els que estem disposats a renunciar a determinades llibertats per aconseguir la seguretat. Potser és que molts de nosaltres estem canviant els valors i la seguretat és un valor predominant per molts. A mi m'és igual la meva intimitat, mentre vetllin per la meva seguretat. Ja comencem nosaltres a fer unes determinades renúncies. Que per què les fem? Potser perquè estem mediatitzats, potser perquè hi ha hagut campanyes, potser sí, no ho sé. Això és el que deia en Marta, la vinculació amb la psicologia, que hauria de tenir també el dret penal a aquests efectes. Jo volia fer un comentari, perquè jo soc totalment llec en matèria jurídica, però m'ha agradat el comentari que feies d'aquest canvi de valors, que és un canvi substancial. Quan has parlat del pas d'una
societat democràtica que assumeix la corresponsabilitat del delicte a una societat molt completament liberal en què la responsabilitat és purament individual. No? Vaig llegir fa poc un article, em sembla que era el diari del País, en què una periodista deia que anàvem passant d'analitzar la pobresa com a conseqüència d'un sistema injust, estructuralment desigual, a una causa o una conseqüència d'un fracàs personal, i per tant d'una responsabilitat individual. O sigui, ets pobre perquè no treballes, perquè no ets capaç, perquè no et superes, perquè ets un desgraciat. Veig una correspondència completa i m'agrada aquesta consideració del Codi Penal i de totes les lleis, en definitiva, contextualitzat en una mica en la societat en la que ens estem convertint, no sé, o sigui, com... Sí, no, és que és evident, el dret penal és ideologia i per tant forma part d'una ideologia i d'un moment històric, social, i això ha passat sempre. Els filòsofs van pensant d'una forma, els físics, els científics, i això s'encomana també en el dret penal. I bueno, això ha passat sempre, bueno, tota la història. Això és comú a tota la Unió Europea, a tota la societat, o és aquí on es dona més? No, això és un camí que ha començat i que es va, bueno, es dona a la Unió Europea. Els països nòrdics del nord són a part. Però és un procés i que es va donant. És un procés que no és d'avui per demà, ni molt menys. El Codi Penal del 95 de la democràcia, com us he dit, ja va patir determinades reformes en aquest sentit. I així es va fent camí així. Segurament també en som responsables. Bé, sí. Bueno, res, només afegir. El preàmbul sí que en molts moments parla de la confiança que hem de tenir amb la norma. O sigui, amb el compliment de la norma es genera, diu el preàmbul en molts moments, confiança amb la norma, confiança amb la norma. No és una visió reiterativa de que d'alguna manera la norma és allò, no? un element fred amb el que hi hem de tenir confiança perquè si no tot el que més doncs, pot provocar el caiguda del delicte. Núria? Perquè encara sortim una mica més deprimits. Una de les coses que he vist en el preàmbul és que la llibertat condicional tindrà consideració de suspensió de la pena. I això és un matís d'una crueltat, a mi em sembla, terrible, que demostra que les persones que estan preparant aquesta reforma realment aquests potser sí que els hauríem de tancar a la presó una temporada, a veure si els hi serveix de reflexió. És a dir, això, pels no introduïts, vol dir que tu arribes a la llibertat condicional, que és aquell tros de pena que ja no compleixes entre la pressió, perquè ja no cau, perquè ja has donat mostres com de reinserció i per tant ja no cau. Vol dir que això és la pena suspesa. I si tens algun fallo, tota aquesta època que has passat en llibertat condicional no comptarà. Has de tornar a començar en el punt en què te la van donar. Ara imagineu una persona que té una pena de 20 anys i als 15 anys li donen la llibertat condicional després d'una eternitat i llavors quan està en l'any 19, no? En l'any que faria 19 té una reincidència, una petita, doncs llavors tots aquells 4 anys que ha passat no hi serveixen. Tots aquells 4 anys que s'ha portat bé no compten com a compliment de la pena. Per tant, hi ha mostres d'absoluta... Falta d'humanitat. Però molt gran. Que al principi ja no compta. I després, a veure, tots aquests senyors que fan això, i senyores, que ja ho veiem, imagino, i tots els que volen votar, parteixen d'una premissa que tots els que estem aquí estem d'acord. Una premissa falsa, que és que la presó serveix perquè aquella gent, primera, es rehabilita, no es rehabilita, i dos, tothom sap que això costa uns diners a la societat immensos, i després el resultat és defectuós, i no em vull repetir perquè
això ja m'ho heu sentit a dir una altra vegada, el resultat és defectuós. I llavors, aquest codi portarà a molta més gent a la presó, molta més gent altra vegada, molts més mitjans, molt més diners de tothom, per un resultat zero, o pràcticament zero. No sé, és una mica esquemàtic, però no sé si hem de parar de dir-ho. No hem de cansar-nos de dir-ho per veure si algú ho escolta, perquè aquesta gent no tenen la més idea del que és una presó, i els jutges els primers, i que en portaran la gran majoria. Els hi falta coneixement. Jo havia pensat que, bueno, s'ha suspès la mili, però podríem fer estades a la presó. Tothom que passi una estada a la presó perquè sàpiga realment el que és. Perquè clar, la gent pensa, 4 anys que poc, 5 anys que poc, és que no se'n donen compte del que és un any, 2 anys, o quan es tracta del dret penal dels menors, que llavors el dret penal dels menors, clar, són menys anys, o que pocs. Posa en la pell de quan eres un jovenet i els estius eren eterns, perquè el temps passava a poc a poc i l'evolució de la gent jove és constant i ràpida. Per tant, s'ha d'adequar. És que un mes de presó ja és moltíssim. Això no s'entén. Això no s'entén, però és que el que demanda la societat, el que demanda la majoria de nosaltres, no fa falta sortir al carrer, és més. Més, més i més. Sí, bé, ja ho sabem això, no? Que hi ha molta part de societat, el que dic, ja ho sabem, vull dir que hi ha molta part de societat que demanda més i més presó. Bé, perquè ja no es creu amb el perdó, per exemple. Sí. Jo volia citar un senyor, però és que està aquí, no diu res, pare meu, que m'hagués explicat la situació dels barris. Avui en dia la qüestió de jurídica no es pot agafar sense una consideració política d'ensemble i social. Si analitzem rapidíssimament les eleccions polítiques de municipals a França la setmana del diumenge passat, les ciutats on ha guanyat l'extrema dreta són ciutats que tenen un gran problema de delinqüència i de pau. Doncs Marsella, Perpinyà, totes aquestes on ha guanyat l'extrema dreta. Hi ha molta gent que volen la seguretat abans que res, i aquesta gent no es poden menysprear. Per ells no és cap retras voler estar assegurat, viure assegurats, perquè viuen amb una por permanenta. I clar, els polítics això no ho saben arreglar, i els jurídics tampoc. I aquest despiste general, em sembla que és una qüestió molt urgenta, perquè mentre discutim tot es va progressant cap a una espècie de violència establerta que arribarà, no sé, bueno, això és una cosa. I després volia dir que m'havia semblat, quan hi havia vist la convocatòria, que també parlarien de la incidència d'aquest nou codi amb la prohibició que es farà als jutges d'intervenir per les causes de delictes humanitaris. Injustícia universal. Sí. Respecte a la primera part que ha dit, doncs sí, és veritat, és de les coses que jo ja li vinc insistint, que s'està donant molta importància a la seguretat. La gent renuncia a altres drets a favor de la seguretat. El que passa és que en un estat social demòcrata hi ha d'haver-hi la segona oportunitat, com a mínim. No sé si ho pot negar, jo he dit abans el perdó, però vull dir, el perdó és això, és la segona, és donar una segona oportunitat a la persona, i això desapareix, això desapareixerà. En quant a l'altre aspecte dels jutges i del principi d'universitat, això cadascú tindrà la seva
seva consideració, la seva ideologia, jo li puc explicar la meva, que segurament no coincidirà amb la de molts. Jo crec que tal com ho tenim ara és massa extens. La veritat és que un jutge d'aquí a Espanya es posi a investigar els delictes que s'han comès a Xina entre els xinos, jo crec que en tot cas s'hauria d'instrumentar un instrument de caràcter internacional que fos més efectiu per perseguir aquestes coses. I que aquest principi de justícia universal, sí, en la mesura en què hi hagi un ciutadà, com que de moment tenim estats, doncs de l'estat espanyol, de l'estat que sigui, perquè ara la competència penal no és de la Unió Europea, sinó és de cada propi estat, doncs si hi ha un ciutadà d'aquell estat afectat, llavors sí, estigui on s'hagi comès el delicte. Llavors sí que estaria d'acord, però si no ho veig molt ampli. I els jutges penals, a més que no tenim recursos. A veure, tenim pocs recursos per la justícia, com per tot. Els recursos nostres són escassos i els hem de distribuir. I jo no sé si aquesta ha de ser la preferència. Si tinguéssim molts recursos i anéssim sobrats, d'acord, no? Però també sempre hem de pensar com els distribuïm, els recursos. Llavors hem d'establir una escala de preferències. Perquè hem de comptar amb això, que les coses valen diners. Sí, totalment d'acord amb l'Ujala, el principi de justícia universal, restringir-lo en el cas de que la víctima sigui doncs, espanyola, hagi estat afectada per algun tema i sigui de nacionalitat espanyola. Aquest seria el tema bàsic del principi. Una altra cosa és per què l'han tancat o per què l'han restringit. Aquí, doncs, lògicament, tots una mica podem saber les raons polítiques que informen els governs per posar límits al principi de justícia universal. I aquí, doncs, podríem començar a pensar o podríem saber com està el cas, per exemple, del tractament de la Guerra Civil, ara doncs, conegut o perseguit per la justícia argentina, etcètera, etcètera, de casos que potser no interessen que se'n vagin. Bé, aquest seria tot un altre debat que de fet ens depassa en l'àmbit que havíem proposat avui. Jo vull agrair molt sincerament les vostres aportacions. També la vostra assistència. Jo tinc la intuïció que la majoria de les persones que som aquí tenim algun tipus de contacte amb el model d'execució penal en cada un dels nivells que pugui ser i que per tant ens ha interessat molt, tot i que doncs, potser no coneixem de lleis, però que ens ha interessat molt les intervencions i el debat posterior que ha generat. Us repeteixo que està gravat, que hi podeu accedir, que em sembla que val la pena doncs, de tenir reconeixement d'això. I finalment, doncs, a part d'agrair la vostra assistència...